Ho hem vist a sumaris, l'expresident i expropietari del Mallorca, com també de la Policlínica Miramar, Miquel Dalmau, es troba desaparegut des d'ahir. La seva família ho ha denunciat a la policia i s'ha activat un ampli dispositiu de recerca. Les darreres informacions apunten que tampoc no s'ha trobat el seu cotxe i que no duia doblers a damunt. Miquel Dalmau va ser president del Reial Mallorca i accionista majoritari de la Policlínica Miramar. Des d'ahir no el troben i la seva família ho ha denunciat davant la policia, que ha activat un ampli dispositiu de recerca. Dalmau va presidir i va ser el propietari del Reial Mallorca des de l'any 92 fins al 95. S'havia fet que ell fos a un moment donat president del Mallorca, ara ho sigui jo. Espero i desig en tota la mà escola tenir notícies immediatament de Miquel Dalmau. Dalmau també va dirigir durant 17 anys la Policlínica Miramar. Actualment està imputat per estafa i desfalc a la clínica de la qual va ser accionista majoritari, junt als doctors, també imputats, Pau Ramis i Cristòfol Pisà. La Fiscalia investiga un presumpte delicte de frau als drets dels socis minoritaris en benefici propi. Precisament demà, tres accionistes minoritaris declararan davant la jutgessa que instrueix el cas Carmen Abrines. El seu testimoni és clau per esbrinar si va haver-hi desviament de doblers a la Policlínica Miramar.